Quan tanco les parpelles és quan hi veig més clar. Perquè no veig res important durant el dia. I és quan dormo que els somnis te'n deixen contemplar. I l'ull, llum en la fosca, irradia. Doncs tu, que tens una ombra que l'ombra fa claror, i llum als ulls tancats, la teva ombra irradia.
A plena llum, sumant-hi la teva resplendor, quina imatge més bella la teva ombra faria. Com serien, em dic, feliços els meus ulls si et pogués veure plena llum vivent del dia. Si en la nit morta la teva ombra, entre els garbulls del son, cap al davant dels meus ulls secs fa via. Tots els dies són nit, quan no et puc veure gens. I les nits són brillants, quan en somnis, tu vens.